Abordem ara una altra qüestió que afecta a la igualtat d'oportunitats i de tracte entre dones i homes: l'assetjament sexual i per raó de sexe. Heu sentit a parlar d'aquest tipus d'assetjament en l'àmbit laboral? De ben segur que sí. Malauradament, es tracta d'un fenomen real i força prevalent al món de treball a Catalunya. La segona enquesta de violència masclista publicada a l'estiu de 2018 mostra que el 11,9% de les dones han patit algun tipus de violència al lloc de treball. L'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe són exemples flagrants de la discriminació contra les dones i de la persistència de sexisme a la nostra societat, també al món empresarial i de les organitzacions. Així, segons l'estudi Violència contra les dones de l'Agència pels Drets Fonamentals de la Unió Europea, el 75% de les dones que exerceixen professions qualificades o ocupen càrrecs de direcció i el 61% de les dones que s'ocupen al sector serveis han patit assetjament sexual a la feina. Les diferents formes d'assetjament suposen un atemptat greu contra un nombre significatiu de drets fonamentals, com ara la llibertat, la intimitat i la dignitat, la no discriminació, la seguretat, la salut i la integritat física i moral. Comencem per definir i entendre els conceptes. Assetjament sexual. Qualsevol comportament verbal, no verbal o físic de naturalesa sexual que s'exerceix amb el propòsit o l'efecte d'atemptar contra la dignitat d'una persona, especialment si li crea un entorn intimidador, hostil, degradant, humiliant o ofensiu. Darrerament, arran del fenomen MeToo iniciat l'octubre del 2017 als Estats Units i estès arreu del món, hem pogut conèixer l'alarmant prevalença i fins i tot normalització de l'assetjament sexual. A tall d'exemple i sense ànim excloent, us presentem algunes conductes que podrien ser constitutives d'assetjament sexual. Fer comentaris o bromes sexuals obscenes. Fer comentaris grollers sobre el cos o l'aparença física. Fer demandes de favors sexuals. Imposar el contacte físic deliberat i no sol·licitat. Pessigar, tocar, fer massatges no desitjats, etc. Crear un ambient intimidatori, hostil o ofensiu a través de comentaris de naturalesa sexual, bromes, etc. amb insistència i repetició. Assetjament ambiental. Assetjament per raó de sexe. Qualsevol comportament que, per motiu del sexe d'una persona, s'exerceix amb la finalitat d'atemptar contra la seva dignitat o la seva integritat física o psíquica, o de crear-li un entorn intimidador, hostil, degradant, humiliant, ofensiu o molest, o que provoca aquests mateixos efectes. L'exemple més flagrant i prevalent d'assetjament per raó de sexe és el que es dona contra dones embarassades o dones que es reincorporen a la feina després d'haver estat mares, sobretot aquelles que s'acullen a mesures de conciliació. El mobbing al que són sotmeses les mares, recents o embarassades, consisteix en situacions com no ser contractades, la no renovació de contracte, degradació en les funcions o paralitzar la seva carrera professional i, per tant, no tenir opció a la promoció professional. L'origen d'aquest assetjament està en el fet d'estar embarassada, tenir criatures petites o simplement estar en edat de procrear. Les diferents manifestacions d'assetjament vistes es poden donar entre companys o companyes, assetjament horitzontal, o de comandament a subordinat-subordinada, assetjament vertical-descendent, o de subordinat-subordinada a comandament, assetjament vertical-ascendent. També entre treballadors i treballadores i qualsevol persona que es relacioni amb l'organització per qüestió de treball, com ara clients, persones usuàries, proveïdores o col·laboradores externes. Per erradicar aquest tipus de conductes i prevenir-les, cal que totes les organitzacions disposin d'un protocol per a la prevenció i abordatge de l'assetjament sexual i per raó de sexe. És del tot imprescindible informar i comunicar l'existència d'aquest protocol a tota la plantilla i, sobretot, treballar de manera continuada en la prevenció.